Hola, bon dia a tots i a totes els que esteu connectats en aquests moments, en aquest webinar, que deia som unes 500 persones i, per tant, ja es va anar apuntant la gent i va entrant i, per tant, ja comencem, que ja passen 3 minuts doncs, de l'hora i, per tant, sabeu que us hem convocat o aquesta sessió informativa per les dues grans convocatòries de subvencions i d'ajudes que han sortit aquesta setmana. El dia 20, fa dos dies, l'obertura del fons tecnològic finançat amb Next Generation per la digitalització del comerç i avui mateix que han començat les línies anuals de suport que convoca el Consorci de Comerç, Artesania i Moda en les seves 6 línies de comerç i les d'artesania i les de moda. Per tant, us farem una mica l'explicació de tot això, més concisa i clara possible. Penseu que si teniu preguntes no utilitzeu el chat, val? Utilitzeu l'apartat, el Q&A, per tant, les preguntes i respostes, i l'equip que està escoltant darrere intentarà respondre-us a través d'aquí d'aquestes preguntes i respostes. Per tant, com us deia, per explicar aquestes dues línies, jo ja entro, si us sembla, doncs, directament a l'explicació del que seria el fons tecnològic i després les línies que han començat avui, les línies del pla anual del Consorci, la directora del Consorci Comerç, Artesania i Moda, l'Agnès Rossinyol, us farà la presentació d'aquestes línies amb les seves novetats i amb els detalls que hi hagi. Per tant, començo amb la que es va obrir dimarts abans d'ahir, que és el programa de Next Generation, que, com sabeu, es va fer la primera convocatòria el desembre passat, el desembre, fins si no recordo malament, el 19 de gener va haver la primera convocatòria, i aquesta és una convocatòria idèntica en aquella. Per què? Perquè això eren unes bases que, malgrat que aquests diners estan diguéssim, gestionats directament per la Generalitat, per nosaltres, i que fem la convocatòria i tota la seva resolució de principi a final, sí que tenien unes bases marc que són acordades o imposades pel Ministeri Espanyol de Torn, i això eren uns diners que eren a partir del 2022 i una del 23, les dues iguals, i les bases també eren les mateixes. Per tant, són 7,6 milions d'euros amb les mateixes bases que vam publicar el desembre passat. Per tant, recordeu, el tema de beneficiaris són els autònoms i comerç al detall de les activitats 45 i 47. Aquest que sigui unes bases, diguéssim, obligades per l'Estat, excloien expressament la restauració, el CNAE 56, malgrat que nosaltres ho vam demanar de posar-ho, ho van voler limitar estrictament a comerç. I a banda d'autònoms i empreses, hi ha les entitats. També hi ha la línia per entitats i associacions de comerciants, de marques municipals, no sedentaris, gremis, territorials, etc. Requisits, el mateix que l'altre, una inversió mínima de 2.000 euros, i tenir un establiment a peu de carrer, i cobriria la subvenció fins a un màxim del 80%, amb un màxim de 75.000 euros. Què vol dir fins al 80%? Val? Perquè això també s'ha vist en la primera convocatòria, que és que les bases generals, diguéssim, diuen que el mínim és el 70%. Per tant, aquí diem que fins al 80%, però no hi ha una subvenció possible del 60% o del 50% o del 40%. És a dir, si te la tens, és com a mínim del 70%. I nosaltres hem posat i màxim el 80%. Per tant, es poden moure entre el 70% i el 80% amb un màxim de 75.000 euros. La documentació, val? Ja ho mirareu en les bases, no? Les diferents documentació que heu d'acreditar, entre elles el nombre de treballadors, perquè donem més punts com més petita és l'empresa, per exemple. I recordeu que el període per fer elegible, per fer aquestes activitats, l'hem mantingut igual i, per tant, és de l'1 de gener del 22, no del 23, del 22, fins al 30 de setembre d'aquest 23. És a dir, que són accions ja fetes i les que estiguin per fet, doncs hi ha poc temps per davant. Per què? Perquè també les bases generals estatals diuen que això ha d'estar comprovat i pagat abans del 31 de desembre d'aquest 23. Per tant, hem posat aquí en la convocatòria que la justificació màxima són 2 mesos després de tancar,
que és el 30 de setembre, per tant, el 30 de novembre. És a dir, per aportar les justificacions ja fins al 30 de novembre màxim. Tothom que ja hagi fet o acabat pot enviar immediatament les justificacions. Òbviament, no cal esperar al final de la convocatòria, sinó que un ja ho tingui fet, tingui les factures, etc., les despeses, per tant, ja les pot tramitar com vulgui. Val? I, dit això, el període de la justificació, els imports que es pot presentar, en fi, les accions subvencionables, repeteixo, també és el mateix que en la primera línia, i per recordar ràpidament, aquí teniu una mica en la pantalla algunes resums, però a les bases hi ha més coses que en l'àmbit de les empreses, tots els projectes relacionats amb noves tecnologies, les despeses referides a transformació digital del punt de venda, despeses de ciberseguretat, despeses relatives també a economia circular i sostenibilitat, etc. De fet, n'hi ha doncs, bastantes més, omnicanalitat, webs per comprar, online, programes, apps, etc., xarxes socials, tot això també hi és. I en l'àmbit de les entitats del comerç, doncs veieu aquí tot el que sigui millora de l'atenció als associats amb noves tecnologies i analítica doncs, avançada, inversió en canals digitals, mètriques i anàlisis de mercat, solucions de ciberseguretat, adquisició de mobiliari o eines tecnològiques, formació en eines tecnològiques, etc. Per tant, és molt ampli tot aquest paquet i només per acabar això, recordar-vos que efectivament la primera convocatòria va tenir molt èxit perquè van presentar més de 1.000 sol·licituds per un valor de 19 milions i n'hi havia 7,5 per repartir i, per tant, aproximadament es van donar 400 i pico de les 1.000 sol·licituds, és a dir, que no vam arribar al 50% de la gent que va demanar. Per què? Perquè hi ha també aquest topall de mínim 70%, és a dir, si tu estàs amb els punts dins de les empreses escollides o la gent que entra en la subvenció, doncs sumes això i quan s'acaba els diners doncs es talla encara que algú tingui un projecte interessant o tingui puntuació. Val? Això és concurrència competitiva, per tant, és igual presentar-se el primer dia que l'últim, que recordeu és el 19 de juliol a les 2 de la tarda. En totes les convocatòries que explicarem avui, el termini final és 19 de juliol, 2 de la tarda. Val? Per tant, jo amb el fons tecnològic ja estic. Crec que l'explicació era bastant clara i concisa perquè eren les mateixes bases de les anteriors. I, per tant, si us sembla, li passo la paraula a l'Agnès Rossinyol, la directora del Consorci, perquè expliqui les 10 línies de comerç, artesania i moda, que seria el pla anual que fa cada any el Consorci, al qual aquest any li dediquem més de 9 milions d'euros en aquestes línies. Endavant, Agnès. Moltes gràcies, Jordi. Ara jo, com comentava el director, passo a explicar-vos el detall de les línies de subvenció ordinàries del Consorci. Deixeu-me que abans de que entrem programa per programa us expliqui quines són les quatre principals novetats d'aquestes subvencions que presentem avui. En primer lloc, explicar-vos que en les bases de les subvencions que vam publicar ja fa uns dies, en els criteris d'otorgament hi ha una novetat i és que tindrem en compte els projectes que garanteixin la igualtat efectiva entre homes i dones, així com la diversitat i la inclusivitat, amb un màxim de 10 punts. Val? De fet, això és una novetat. És una novetat perquè estem treballant, de fet, portem ja un any i mig treballant en relació a la transformació feminista. Hem treballat per poder, d'alguna manera, incorporar la visió de l'impacte de gènere en tot allò que fem i, per tant, doncs, és un repte i és una novetat d'aquestes subvencions. Val? Dir-vos també que nosaltres aquí, qualsevol dubte que tingueu, ens podeu preguntar si allò que feu o que segurament ja fa temps que feu es considera que és un projecte d'aquestes característiques i que, per tant, podria
tenir aquests 10 punts. Val? Per tant, estem a la vostra disposició perquè entenem que és un tema nou i volem doncs, també fer aquest acompanyament per poder-vos ajudar d'alguna manera a determinar si allò que esteu fent doncs, podria encaixar aquí. Val? Explicar-vos també, ara entrarem en detall, però el programa 3, el programa de suport per als establiments emblemàtics i singulars, també és una novetat. Val? Hem del programa per l'obertura de comerços i la reforma i millora d'establiments, veureu que hem afegit dintre de les despeses subvencionables l'adaptació a la normativa d'eficiència energètica que va entrar en vigor el passat 1 d'agost. Val? Ara hi entrarem. En tot cas, us destaco el que són novetats. I dir-vos també que en el programa de moda, el programa 10, si no m'equivoco, aquí estem ara projectant els de comerç, però el que fa referència als projectes de circularitat i sostenibilitat, explicar-vos també que hem afegit com a despesa subvencionable les despeses referents als projectes de fabricació. Val? També hi entrarem, però en tot cas volia destacar-vos aquestes novetats al principi de la presentació. Si anem al programa 1, val. Explicar-vos també que tant en el programa 1, el de les entitats representatives del sector del comerç, com el programa 2 de suport a la xarxa associativa, hem mantingut aquest any el cofinançament al 65%. Val? Si recordeu, en el cas que no sigueu nous, entenc que aquí doncs, hi ha moltes, o esteu presents, moltes entitats i empreses i administracions que no sou nous i que, per tant, doncs, coneixeu perfectament una mica el recorregut dels incentius i les subvencions del CECAM. Per tant, sabeu que abans de la pandèmia el cofinançament era del 50% en aquests dos programes, que vam pujar fins al 80% durant la Covid, que l'any passat vam baixar-ho al 65% amb la idea de tornar aquest any al 50%, però que escoltant una mica doncs, les entitats, empreses i administracions amb els quals acostumem a interlocutar, ens veu fer arribar doncs, la importància que poguéssim mantenir aquest any encara el 65% i així ho farem, val? Per intentar d'alguna manera donar més suport a tots vosaltres. Val? Explicar-vos també programa 1. La majoria de programes no són nous, per tant, ja els coneixeu. Programa 1, entitats del sector del comerç amb representativitat a tot el territori de Catalunya o a una província o entitats de Barcelona ciutat amb un mínim de 15 eixos comercials. Les accions subvencionables són les habituals, dinamització comercial a nivell associatiu, transformació digital, millora del coneixement, etc. Teniu també aquí en aquesta diapositiva que la inversió mínima és de 3.000 euros i el que us comentava, aquesta novetat no respecta l'any passat, que també vam mantenir aquest 65%, si respecta una mica el que havíem previst de fer, però que en tot cas hem decidit mantenir-ho, val? Fins a aquest màxim de 40.000. En el cas del programa 2 de la xarxa associativa, veieu també en l'apartat dels beneficiaris qui se'n pot beneficiar. Recordar que no és xarxa associativa només de comerç, sinó que també és del sector de l'artesania i el sector de la moda. Aquí ho teniu, entitats territorials sense ànim de lucre, gremis i entitats sectorials sense ànim de lucre, empreses agrupades, associacions de mercats municipals, sedentaris i no sedentaris. Important, les exclusions, els col·legis professionals i les fundacions. I aquí sí que permeteu-me que destaqui important la quantia de la subvenció, val? Que això a vegades genera algun dubte. Parlem també d'aquest 65%, com us deia, però en entitats territorials, associacions de mercats, gremis i entitats sectorials nacionals o de Barcelona ciutat, fins a aquest màxim de 26.000 euros. Les entitats sectorials i gremis comarcals o municipals fins al màxim de 12.000 i les empreses agrupades fins al màxim de 8.000. No llegiré totes les accions subvencionables, les teniu aquí i les teniu també a la convocatòria. Aquest document també el tindreu a la vostra disposició, però en tot cas sí que en aquest sentit no hi ha hagut canvi. Per tant, les accions subvencionables són les que habitualment ja fem.
Val? Entrant en el programa 3, és una de les novetats, com us deia. Aquest programa, bàsicament, és un programa per inversions per al manteniment i la millora dels establiments emblemàtics, val? Emblemàtics i singulars. Veieu aquí qui són els beneficiaris. Aquesta definició és la definició que marca la normativa vigent sobre la definició d'establiments emblemàtics, establiments de comerç amb un valor històric o emblemàtic que hagin exercit l'activitat comercial, inclosa la del caràcter artesanal, durant més de 100 anys en un mateix local o indret i que s'han dedicat a la venda de productes artesanals, tradicionals o singulars. Val? Com us deia, aquí teniu també l'apunt de la llei de comerç, serveis i fires. I, per tant, l'objectiu d'aquest programa és fer una ajuda doncs, molt destinada a les necessitats que tenen aquest tipus de locals, vale? En aquest cas, d'empreses, no? D'empreses que considerem que tenen doncs, un valor afegit que cal preservar. Val? Veieu aquí també la quantia de la subvenció, fins al 50% de les accions subvencionables amb aquest màxim de 25.000 euros i bàsicament una mica el resum d'aquest programa 3 seria aquest. Val? Programa 4. Com sabeu, aquest programa és l'únic que no... és a dir, que no fem una valoració, diguem-ne, a nivell de projecte, sinó que va per ordre d'entrada, si compliu els requisits doncs ho heu de sol·licitar el més aviat possible perquè també sabeu, evidentment, que els recursos són limitats. És cert que en els últims anys hem anat augmentant la partida destinada a aquest programa 4. Actualment hi destinem més de 3 milions d'euros. Sabeu, fa uns anys enrere és una línia que en alguna ocasió ens havia durat només 24 hores. L'any passat doncs ja vam aconseguir pujant la inversió que pogués durar més temps. És cert que està obert avui, com la resta de línies, per tant, si teniu doncs, la idea de poder-la sol·licitar, no cal que ara quan acabem tots us poseu a fer la sol·licitud, però sí que us recomanem que pugueu fer-ho el més aviat possible perquè, evidentment, no sabem el nombre d'empreses que estaran o que estareu interessades per sol·licitar-la i, per tant, doncs, no sabem exactament quan es podrà acabar. Val? Sí que dir-vos que això, que en els últims anys i també aquest, hem fet un esforç per poder dotar aquest programa de més recursos per, evidentment, doncs, poder arribar a més gent. Val? Aquí la novetat, no em detindré la resta, si us sembla, perquè és el mateix, ho teniu aquí, és el mateix que hem fet en els últims anys. Però, com us deia al principi de la meva intervenció, sí que veieu aquí en l'àmbit 3, adaptació de les portes, que és el que us comentava del decret de mesures d'eficiència energètica que del passat 1 d'agost. Val? Per tant, en aquest cas... en aquest programa sí que podreu, de fet, veieu aquí les despeses subvencionables, àmbit 3, veieu aquí també la diguem-ne el decret, el decret 14 de 2022, i evidentment en aquest cas les despeses relacionades amb l'adaptació de les portes les acceptarem des de data 1 d'agost de 2022, val? A diferència, evidentment, de tots els altres programes. Si passem al programa 5, dir-vos que en aquest cas, en el programa 5 de suport als municipis en l'àmbit del comerç, aquí sí que no hi ha cap canvi. Val? Sabeu que hi ha dos àmbits, l'àmbit de definició del projecte de suport als municipis per la recuperació de locals buits i per la implementació del projecte de suport als municipis per la recuperació dels locals comercials buits. Val? Per tant, bàsicament aquí jo no destacaria res, teniu la informació. Passo ràpid per no allargar-nos, perquè entenc que també mentre ens aneu fent les preguntes segurament serà bastant més operatiu que ens feu les preguntes que tingueu i que les puguem anar contestant en aquest apartat de preguntes i respostes. Després,
Programació i suport a la creació i definició de les APEU. Aquí, bàsicament, igual que en el programa 5, aquí no hi ha una novetat. Per tant, despeses externes per la creació i definició de les APEUs. Els beneficiaris sou tant les associacions comercials territorials com els ajuntaments. Sabeu que aquesta, la quantia de la subvenció en aquest cas és fins al 90% amb un màxim de 20.000 euros i que, evidentment, és una línia que el que pretén és impulsar la creació de APEUs a Catalunya. Per tant, també us animem a demanar aquest programa. Val? Fins aquí els programes de comerç. Comencem amb els programes d'artesania, programa 7 i programa 8. En el cas del programa 7, també és un programa que no presentem novetats respecte de l'any anterior. Sabeu que els beneficiaris són els professionals autònoms i les empreses incloses en el repertori de les famílies d'oficis artesans, que la inversió mínima subvencionable per la totalitat de les despeses ha de ser de 1.000 euros i que, evidentment, els projectes han d'estar totalment operatius a data de 31 de desembre del 2023. Bàsicament, què és el que subvencionem aquí? Doncs actuacions que permetin el creixement i la competitivitat de l'empresa artesana, que, de fet, és un dels objectius que tenim des del Consorci com a prioritaris. Veieu aquí també, fins al 50% de les accions subvencionables amb un màxim de 2.500 euros, amb un màxim de 1.000 euros en estructura, i veieu aquí sota el que seria, dintre de les accions subvencionables, el que serien les excepcions. Per tant, tot allò que no subvencionarem en aquest programa 7. Val? I en el cas del programa 8 de suport als municipis, aquí hi ha dos àmbits, també la recuperació dels locals buits mitjançant activitats artesanes i la notorietat de les fires i el de les fires mercat d'artesania i també a la vegada la dinamització dels museus i dels centres d'interpretació de l'artesania. Aquí també veureu que les característiques són les mateixes dels anys anteriors, per tant, insisteixo, tindreu aquesta presentació a la vostra disposició, que és una mica un resum de tot el que posa a les bases i a la convocatòria. Passem al programa, als programes de moda, programa 9 i programa 10. Explicar-vos que en el programa 9 de transformació digital de la indústria de la moda tampoc hi ha novetat respecte a l'any anterior. Veieu aquí les accions subvencionables en relació, evidentment, a la transformació digital d'aquest sector. Sabeu que els beneficiaris són les persones professionals, autònomes i empreses que es dediquen en exclusiva al sector de la moda, que la despesa mínima subvencionable són aquests 1.000 euros i la quantia de la subvenció doncs, serà del 50% amb un màxim de 5.000 euros. Val? I després el programa 10, que és el que us comentava, del grau de sostenibilitat i circularitat de les marques de moda. Aquí sí que tenim una novetat en quant a accions subvencionables. La resta és el mateix que vam presentar l'any passat. Amb aquest també, fins al 50% de les despeses subvencionables amb el màxim de 5.000, amb la despesa mínima de 1.000 euros i les accions subvencionables que subvencionarem, les teniu aquí, la disminució de l'impacte ambiental, la traçabilitat, l'economia circular, etc. Aquí, en relació a la convocatòria que vam fer l'any passat, hem afegit una despesa subvencionable que pensem que és important. Val? És important perquè l'any passat no la vam incloure i pensem que el fet d'incloure-la segurament augmentarà també la demanda que tindrà aquest programa 10. Evidentment, això ho avaluarem a posteriori, un cop ens hagueu fet totes les sol·licituds i ens hagueu presentat els projectes, però pensem que el fet d'incloure la fabricació de productes i compres de matèria primera que faciliten la fabricació amb un alt grau de sostenibilitat, perquè, doncs, evidentment, estem parlant de la producció quilòmetre zero, pensem que, com us deia, farà augmentar la demanda d'aquesta subvenció.
Val? Evidentment, com us deia, ho acabarem d'analitzar un cop ens hagueu fet les sol·licituds i ens hagueu presentat els projectes, però sí que volíem destacar que aquesta era una de les novetats. Val? Jo fins aquí, no sé si Jordi vols afegir alguna cosa d'aquest apartat, de les subvencions ordinàries del Consorci que estem traient en el mateix moment que Next Generation i que, per tant, no pugui generar algun dubte. No sé si vols afegir alguna cosa. No, estava mirant l'apartat de preguntes i respostes. Clar, com que n'hi ha moltes, algunes segurament s'han anat responent a mesura de la intervenció de l'Agnès, però suposo que l'equip ara està fent-ho perquè en veig més de 50 de preguntes que les vagin responent, perquè em sembla que en general, potser amb temes molt de detall, no, ja estan bastant a les bases o bastant explicats. No sé per què llegia què volia dir això del 70% amb el NECS, etc. No, això vol dir que si tu tens un projecte de 10.000 euros, no en pots rebre menys de 7.000 de suport, on entre 7.000 i 8.000, entre el 70 i el 80. No pots rebre'n més ni pots rebre'n més, no? Això vol dir un mínim del 70%, per exemple, no? I, en fi, la resta de les preguntes que es vagin fent per aquí. En tot cas, recordeu, la presentació aquesta tarda estarà penjada a la web del Consorci per repartir-la o visionar-la, o si algú ha arribat tard o algú no s'ha connectat i ho vol veure, etc. Per tant, la té penjada, la tindrà penjada aquesta tarda. I jo crec que per nosaltres, Agnès, res més. Si volem donar una mica de temps a algunes respostes, no, perquè continuï oberta això, doncs ja està, recordeu, límit de les dues, de totes les convocatòries el 19 de juliol, i després hi ha la qüestió de la resolució, que en uns casos serà molt més ràpida, que són línies petites, o la de locals, que és per ordre d'arribada, que és la que no és competitiva, i les altres, les dues més grans segurament, doncs trigaran una mica més, les altres les intentarem fer que estiguin resoltes al setembre. Associacions, doncs ens anirem a l'octubre, i Next Generation suposo que també. No, el Next hauríem de fer-ho abans, efectivament, perquè té un topall del 30, per tant ens hem de dedicar rapidíssimament al tema Next, que sabeu que teniu el topall de 30 de setembre. Per tant, Agnès, alguna cosa més? No, jo crec que ja la part aquesta més expositiva ja estaria. Podem deixar, no sé si en algunes preguntes que encara no estan contestades, suposo que sí. No sé si Joan... És que n'hi ha moltes, suposo que van fent, perquè són concretes. Val, per tant, nosaltres ens traiem en tot cas les càmeres i deixem fins sí. que l'equip consideri que estan... Les estem contestant totes, Les anem contestant totes. D'acord. Bé, i ara, per exemple, si es podia presentar, totes són compatibles, No vull dir que no té cap, diguéssim, compatibilitat, El fet d'anar al NEX o anar a les programes generals, Per exemple, entitats o comerços, no? O empreses, no hi ha cap incompatibilitat. Fins i tot, si algú es va presentar la primera Next Generation i la va obtenir, si fos un programa diferent de la mateixa empresa o associació, també pot tornar-se a presentar, lògicament, en aquesta segona línia. Per tant, Agnès, si us sembla, doncs aquesta ha estat la presentació que des del govern hem fet d'aquestes línies d'aquest any, i deixem una estona per seguir contestant. Repeteixo, la gravació penjada. Moltes gràcies per la vostra connexió. Encara hi ha més de 600 persones connectades. I ja sabeu que estem a la vostra disposició, tant en el correu electrònic que us ha facilitat i que coneixeu doncs, de sempre, com amb els telèfons, tant al Consorci com a la Direcció General de Comerç. Bon dia i una abraçada a totes i a tots.